Hi ha relació entre el bruxisme, roncs i apnees? Les persones bruxistes majoritàriament també ronquen i poden patir apnees del son, produint-se una alteració del descans, per la qual cosa, si et sents identificat amb algun signe o símptoma anterior, et recomanem que acudeixis al teu dentista per un diagnòstic precoç. Si pateixes bruxisme, vine a veure'ns. El meu nom és Raquel Arribas i estaré encantada de conèixer-te.